Bon dia un altre cop a tothom. Aquest informe és l'informe 12/2024 del Servei Meteorològic de Catalunya, referit a contractació i els exercicis 2017-2021. De fet, dins de l'objecte d'abast i metodologia, aquí hi ha una qüestió que és, diguem-ho, que no és molt habitual, perquè aquest informe no és un informe que estigui en el pla anual d'activitats de la Sindicatura de Comptes, sinó que es realitza d'acord en compliment a una resolució, la 490 14 de 13 d'octubre del 2022 del Parlament de Catalunya. L'any de fiscalització és del 2017 al 2021 i el darrer informe de la sindicatura va ser l'informe 7/2022 relatiu a l'exercici 2018. Aquest darrer informe, degut a això, veuran que moltes vegades en l'informe hi ha moltes referències en aquest darrer informe. Al ser tan recent, hi ha moltes de les coses que diguem en aquest nou informe que ja havíem dit en l'informe 7/2022. La metodologia, l'habitual, l'aplicació de principis i normes internacionals de fiscalització del sector públic. L'ens fiscalitzat, el Servei Meteorològic de Catalunya, és una entitat de dret públic de la Generalitat amb personalitat jurídica pròpia, però que ha d'ajustar la seva activitat al dret privat, i l'activitat del Servei Meteorològic forma part de la prestació dels serveis públics d'informació i assessorament en matèria meteorològica i climàtica a la Generalitat de Catalunya, als organismes que en depenen i també a altres ens i a la ciutadania en general. Està organitzat a través d'un Consell d'Administració, que és l'òrgan superior de direcció i control. També hi ha un Consell Assessor, que assisteix al Consell d'Administració, i la direcció, que és la persona que s'encarrega de la gestió operativa de l'entitat. En referència a altres treballs de control, a part dels que es fan des de la sindicatura, el darrer informe de control financer emès per la Intervenció General va ser relatiu als comptes anuals de l'exercici 2016 i els comptes anuals corresponents als exercicis de 2017 al 2021 van ser auditats per diferents empreses privades d'auditoria, els informes de les quals expressen una opinió favorable. En referència a la contractació administrativa, el director del Servei Meteorològic és l'òrgan de contractació i per als contractes d'import superior a 150.000 euros li cal l'autorització prèvia del Consell d'Administració. La unitat de contractació està integrada pel responsable de la contractació i no disposa d'altre personal. Cal assenyalar que durant el període de juliol al desembre del 2020 la persona que ocupava el lloc de responsable de la contractació va estar en excedència i les seves funcions van ser assumides per la responsable de gestió econòmica. Què passava aquí? Doncs que aquesta acumulació de funcions suposava una debilitat de control intern. El Servei Meteorològic disposa d'un procediment intern de contractació en vigor des del 10 d'abril del 2015 i al maig del 2021 es va introduir el procediment la regulació corresponent a la tramitació dels expedients mitjançant l'eina informàtica Sobre Digital. Els límits de la contractació harmonitzada que consten en el procediment intern en vigor des del 14 de maig de 2021 eren superiors als quals s'establien a la normativa. Sobre la mostra fiscalitzada, hem fet una mostra seleccionada per estrats, tenint en compte la tipologia de contractes, el procediment de contractació i l'objecte i els imports dels contractes. La mostra inclou 20 contractes del 2017, 30 del 2018, 13 del 2019, 15 del 2020 i 8 del 2021, que suposen respectivament aquests percentatges que veuen aquí, que van des del 45,86% fins al 56,98% de l'import total dels contractes de l'exercici. També la mostra inclou la despesa de 6 proveïdors contractats de forma directa, amb un import acumulat, el de la despesa en el període 2017-2021 superior a 15.000 euros.
3 expedients corresponents a 4 pròrrogues del 2018 i 2 del 2020, que suposen el 91,74% i el 83,34% de l'import total de pròrrogues. Per analitzar l'acumulació de contractes menors per proveïdors, s'han analitzat els de tots aquells proveïdors amb un import acumulat o igual superior a 15.000 euros en el període 2017 a 2021. Concretament, s'han analitzat 358 contractes menors adjudicats que ascendeixen a 2,03 milions d'euros i que corresponen a 57 proveïdors. Quins han estat els resultats de la fiscalització? Doncs si ens fixem en el que serien els aspectes generals i el procediment obert i negociat, podem dir que el Servei Meteorològic disposa d'un programa de tramitació d'expedients de contractació que s'utilitza per arxivar la documentació, però no per gestionar els expedients. També és veritat que fora del període estudiat, al gener del 2023, ja s'ha implementat el programa de gestió d'expedients de contractació de la Generalitat de Catalunya. Manca la remissió de les dades relatives a les pròrrogues i a les modificacions del registre públic de contractes i tampoc no es van comunicar els contractes menors 9 i 11 del 2017, 60 del 2019 i 73 del 2020. En 10 dels 14 expedients licitats en procediment obert o negociat, subjectes a la llei de contractes, no s'especificava com s'havia determinat el pressupost base de licitació. En la majoria d'expedients licitats mitjançant procediment obert o negociat sense publicitat, en els quals es van establir paràmetres per determinar les ofertes presumptament anormals o desproporcionades, no hi ha constància del càlcul efectuat per la seva determinació en el moment de la valoració de les ofertes. I en tots els expedients licitats per procediment obert o negociat hi manca alguna de la informació següent a la notificació de l'adjudicació, o bé el termini per la formalització del contracte, la motivació de l'adjudicació, el detall de les valoracions de cadascuna de les ofertes admeses a la licitació i la identificació dels licitadors exclosos i els motius d'exclusió. Seguint amb els resultats de fiscalització, en referència als contractes menors i a les despeses efectuades sense contracte, en 5 contractes menors l'aprovació de l'encàrrec per part del director del Servei Meteorològic, que implica l'aprovació simultània de la despesa i de l'adjudicació del contracte, es va efectuar un cop ja s'havien prestat alguns dels serveis que es contractaven. Diversos serveis s'han anat renovant de forma periòdica anualment, per la qual els contractes es concatenen i incompleixen el requisit de no superar la durada màxima d'un any. I és llavors, quan passa això, quan la subscripció de contractes menors successius pot no ser el mecanisme més adequat i més conforme a la normativa de contractes. També s'han detectat una sèrie de despeses, que aquí les hem anomenat despeses efectuades sense contracte, que no van seguir un dels procediments de licitació previstos en la normativa ni van ser gestionades per la unitat de contractació i, per tant, es considera que aquests serveis prestats sense cap procediment contractual dels previstos a la llei de contractes són nuls de ple dret. En conseqüència, el Servei Meteorològic hauria d'haver iniciat la revisió d'ofici d'aquests serveis per tal d'efectuar el pagament dels serveis efectivament realitzats. Quines són les conclusions més significatives? En diversos expedients analitzats hi manca la justificació determinada de la determinació de diversos aspectes, com criteris d'adjudicació, valor estimat, condicions especials de l'execució del contracte, criteris de solvència, classificació de l'empresari, entre d'altres. En la majoria de contractes menors fiscalitzats, l'informe justificatiu de la necessitat de contractar no feia esment que no s'alterava l'objecte del contracte per evitar l'aplicació dels límits de contractació menor, i en aquells contractes menors en què la normativa ho requeria, tampoc es feia esment que el contractista no havia subscrit més contractes menors que individualment o conjunta superessin el límit de la contractació menor. En els expedients licitats mitjançant procediment negociat, atenent a l'exclusivitat del proveïdor, aquesta exclusivitat no està suficientment acreditada i no es deixa constància de la negociació. També s'han trobat mancances en quant a la publicitat d'anunci de licitació, en les publicacions del perfil del contractant, en la informació inclosa en les notificacions de les adjudicacions i en les publicacions de les formalitzacions del contracte.
En referència als contractes menors, van suposar entre un 25,20% i un 48,05% de la contracció total en els exercicis 2017 a 2021. Un cop analitzats aquests contractes, s'ha constatat que en molts d'aquests casos s'utilitzava aquests contractes menors per contractar serveis entre una licitació i una altra al llarg de diversos mesos. En altres casos, el contracte menor s'utilitzava per contractar serveis de forma recurrent any rere any, adquirir subministraments, etc. En diversos expedients també es va incomplir la prohibició vigent del 9 de març del 2018 al 5 de febrer del 2020 de subscriure contractes menors amb un mateix contractista que individualment o conjuntament superessin els valors màxims autoritzats per a aquest tipus de contractes. I finalment, els serveis prestats sense cap procediment contractual dels previstos en la llei de contractes dimanen d'un contracte verbal irregular i per tant són nuls de ple dret, com ja havíem comentat anteriorment. Això ens porta a donar una sèrie de recomanacions. Les principals les he intentat resumir en aquesta transparència. La primera, que caldria que el Servei Meteorològic revisés el procediment intern de contractació per incorporar els controls necessaris amb l'objectiu que el flux d'informació i documentació es faci d'acord amb l'ordre previst i es garanteixi que es porten a terme tots els tràmits requerits en temps i forma. També fora bo que el Servei Meteorològic implantés un programa únic per a la gestió d'expedients, tant de les licitacions com dels contractes menors, que permetés portar a terme tots els tràmits necessaris i arxivar la documentació des del moment que sorgeix la necessitat de la contractació fins a l'extinció del contracte un cop finalitzada la seva execució, efectuat el pagament i, si s'escau, retornada la garantia definitiva. I, finalment, per millorar la gestió de la contractació administrativa, el Servei Meteorològic hauria d'efectuar una previsió de 3 o 4 anys vista dels serveis necessaris per al funcionament de l'entitat i el compliment dels objectius que té encomanats per poder planificar adequadament i en suficient antelació les contractacions que s'haguessin de licitar, fent un bon ús dels diferents sistemes de contractació previstos a la normativa. Fins aquí el resum de l'informe, l'explicació que he intentat fer-los de les parts més importants i resto a la seva disposició per qualsevol dubte o aclariment.